A Maria Arnal els somnis més amables solien arribar-li quan becava al mirador. Eren somnis alegres, plens de joventut. Aquell dia del joc, Maria somniava el magatzem de taronges. En el magatzem n'hi havia treballat des de joveneta. Després, quan es va casar, Colau ja no la va deixar tornar. Deia que ja en tenia prou amb la feina de casa. Però els anys que ja treballava van ser els de l'època més feliç de la seva vida. Va començar de xiqueta amb 11 anys, però d'aprenenta, i va passar poc de temps perquè s'aplicara a la feina. De ben prompte la van posar de triadora, amb uns quants cabassos de taronges estesos en terra. Feia la tria per calibre, de més menudes a més grosses, de milet a rebombó, i les que no valien per a encaixar perquè eren picades de la mosca o tenien alguna marca en un altre cabàs. Li agradava calibrar. Després va aprendre la feina de talladora, que era una feina més neta, encara que acabaves amb les mans blaves de tant d'amidar paper i retallar-lo, i més tard d'empaperadora. Sabia fer de tot en el magatzem, de manera que amb el temps, quan alguna dona fallava, que no era gaire habitual, però a voltes passava, o un xiquet queia malalt, o un familiar es moria, havia de fer de substituta, però sempre en feines bones, com ara d'encaixadora. Encaixar li agradava, i embolicar amb aquell paper tan fi i tan blanc de seda, que en deien en el magatzem era feliç. Treballaven normalment per parelles, i mentre treballaven raonaven. Es posava al dia de tot el que passava pel poble, i quan els xicons travessaven el magatzem, els collidors que venien del camp o els que anaven per fer-les riure.